Aquest procés constituent hauria de culminar amb un referèndum vinculant sobre l'autodeterminació de Catalunya, un referèndum emparat a la legalitat catalana i si l'Estat no és capaç d'acordar-ho, haurem de fer un gran pacte per veure com i quan ens saltem la legalitat de l'Estat espanyol dissenyada per oprimir el conjunt de la classe treballadora.